Hem agafat un bus abans i mitja hora abans de lo normal perquè tampoc creiem que sigui necessari, però no sé, això és un poc no molt normal que tingui que passar això, perquè no és algo que passa cada any, saps? Cada setmana passa alguna cosa i tots els trens arriben tard. M'he aixecat abans, hem fet les coses de casa abans i tot això i hem agafat un bus abans. Aunque jo veig que això no feia falta perquè sempre passa qualsevol cosa de o vagues o que els trens arriben mitja hora tard o qualsevol cosa i ja és com et tomen una mica el pèl de dir la gent que va en transport públic ens hem de fastidiar sí o sí perquè diuen que si no posen buses o alguna cosa però després no fan res. Llavors és una mica ja avorrit d'esperar sempre el mateix. Sí, bueno, ahir ja va passar el mateix, ja no és que diria retards, és que anulen els trens que passaven i bueno, també quan passa algun tren es paren les estacions, no es mouen, es queden ahí, els trens a petar de gent, hi ha molta gent a dintre, ningú pot entrar ni baixar i bueno, és que no estan fent res. Per anar allí vaig aconseguir anar amb autobús, vaig estar a aquesta estació de Gavà esperant una hora, no va passar cap tren direcció a Barcelona, com passa una hora, i per tornar dic, bueno, a veure si s'ha arreglat el problema. A Sants vaig agafar un tren que venia a direcció Sant Vicenç de Calders i dic, bueno, ja que està aquí, em pujo i ho agafo a veure què tal. I per arribar des de Barcelona a Sants fins aquí a Gavà vaig trigar quasi 2 hores i mitja per un trajecte que no arriba ni a 20 minuts. És absurd. I el tren estava allà, el problema és que paraven totes les estacions. Ahir jo no ho sabia, no havia mirat les notícies i em va agafar de sorpresa i bé, vam estar aquí esperant, però bueno, vam tenir més o menys sort perquè vam esperar 15 minuts i vam agafar el tren, sí que anava molt lent, totes les parades i bueno, i a Sants hi havia molta gent, un caos, i bueno, vaig arribar a la feina, però una miqueta més tard, però tampoc em va afectar massa. I a la tornada sí que vaig tenir que canviar d'opció. Vaig fer la ruta d'opció de bus per venir cap a Gavà i ja està, vaig canviar l'alternativa. I avui han dit que pot ser 3 setmanes, això. O sigui, que sí que ens afectarà, que tindrem que tenir paciència i no ho sé, però sembla estrany que una avaria trigui 3 setmanes per poder arreglar-se. No sé, a veure si se soluciona més aviat. Bueno, jo en principi sempre agafava el tren quan arribava, passaven cada 20 minuts i avui porto aquí des de les 8 i encara no he pogut agafar cap. O sigui que estic fent la classe. Sí, ahir també me'n van haver de portar la meva mare en cotxe. He dit, bueno, vinc una miqueta abans i a veure si sona la campana i puc agafar-ne algun. Però si no, crec que marxaré i agafaré un bus perquè acabaré abans. Jo avui entrava a estudiar al Prat de Llobregat a les 8. He perdut la primera i la segona hora. No tinc possibilitat de busos perquè em deixen aprendre pel sac del Prat. Havia d'esperar, porto una hora esperant i, bueno, no sé, m'ho has col·locat tot una mica.